entrar en crisi. Fins la conquesta de Granada, Sant Jaume havia sigut l'aliat imprescindible de les victòries cristianes dels reis castellans. I dic dels reis castellans perquè els reis d'Aragó es ajudava a Sant Jordi. Però acabada l'anomenada reconquesta, fins la iconografia de Sant Jaume experimenta un canvi transcendental i el Santiago a cavall i matant persones passa a un Santiago senzill, evangelitzador, amb roba de pelegrí, com el trobem en els retaules i en els altars de la parròquia. Un Sant Jaume en hores baixes i una indústria textil cada vegada més important, on Esperaires i Cardaors tenien com a patró Sant Blai, faria que el poble de Bocairent, a l'hora d'encomanar-se davant d'una epidèmia, oferen a Sant Blai. Eren aquestes dues raons a favor de que Sant Blai passara a ser patró de Bocairent, però les autoritats locals, quan el poble demana canviar de patró, no s'atrevissin a promoure directament a Sant Blai, i ho deixen en mans de l'assar, com tot el món ja coneix. Per tant, podríem dir que la deessa Fortuna, filla de Júpiter, va ser qui va decantar el patronatge de Sant Blai. Vale.